benvinguts a tots. Aquí us presento l'exposició de paisatges mentals, guanyadora del certamen d'Art Jove 2010 de les Terres de l'Ebre. I aquí hi ha l'exposició, podeu disfrutar-la i gaudir-la. I tenim aquí també la presentació del vídeo a Sunyaguita, fet conjuntament amb l'Amanda Bernal, i que també és una presentació en primícia que arriba a Roja d'Ebre. Moltes gràcies i que disfruteu.